Per mi significa quasi una lliçó o una injecció d'autoestima, perquè de vegades després de 40 i escaig anys de lluitar aquí i veure que les coses milloren, però clar, sempre esperes més i sempre genera un cert to com de frustració al veure com les coses no van com tu havies somiat. Doncs això personalment és una valoració que jo l'agraeixo moltíssim. Però sobretot agraeixo que en aquests moments, sobretot en aquests moments, que aquí a la mina no parem de treure notícies dolentes o per la droga o per les fugides de gent, per la violència i tot això, que la Universitat Internacional de la Pau posi els ulls concretament en aquest moment en aquest barri i digui aquí s'ha lluitat molt per la justícia i per la pau, doncs això és molt gratificant. Pujar als graons del tron, feixuc, però eixerit com un infant madur, i beneir el rabat amb la creu més senzilla. Espainiek odolgabeek maitasunitz zoragarrietan, urtebileketan xirendatuko lorea aurki irritzeite. Era de todos, maestro y hermano de sabios y mujercillas, y amigo de los pecadores como él y de los demás. Santo por derecho natural y no por méritos de una victoria ascética, que reseca el corazón. Corrían febrero. Tristes y afortunados, vosotros, miraban este mundo casi que perdido, con esperanza de un creyente contigo. Antimanusa, si clavé sanguinajo, a mí si clavás palo con peticia. Josep Maria, has fet de la teva vida un acte de generositat i a vegades poques, algú de fora se n'adona. Aquesta tarda també algú descobrirà a través teu els valors que hi ha al teu barri, amb la teva gent que treballa per trencar imatges estereotipades i que, com tu, estan compromesos en fer d'aquest bocí del món un espai on la vida sigui normal i agradable. I això no s'aconsegueix fàcilment. d'Educació i Pedagogia i de la Universitat Internacional de la Mina ha atorgat el Memorial Joan 23 de la Pau del 2015 a Josep Maria Ferrer per ser una persona que viu i treballa pensant en els veïns del barri de la Mina des de fa 40 anys. Líder bienal i estudiós que lluita per la dignitat i els diners per la conversió de tota la seva memòria històrica, així com els dels barris del tram final del Riu Major, Camp de Bota i Petit. Vull agrair a la Universitat Internacional de la Pau i a l'Institut de Polemologia i al Memorial Joan 23 de la Pau que dintre de la gran quantitat de gent magnífica que lluita per la justícia social, que és el que ens ha de portar a la pau autèntica, us hàgiu fixat en mi, però sobretot que hàgiu posat els ulls en el barri de la Mina. Això és el que més em complau. El nostre barri, que ha estat projectat i abandonat diverses vegades a la nostra història i que gairebé sempre, quan és notícia, ho és per motius dolorosos i conflictius, ara, gràcies a vosaltres, molta gent potser se'l mirarà amb uns altres ulls més positius. Moltes gràcies. Bàsicament soc un educador. Tota la meva vida me l'he passat a l'educació. Jo treballava en un institut al centre de Barcelona i vaig conèixer la tasca dels escolapis al Camp de la Bota. Llavors allò em va engrescar moltíssim perquè era una pedagogia de l'oprimit de Paulo Freire mai vista aquí a aquest país i menys en l'època de la dictadura. Llavors quan la gent del Camp de la Bota va venir cap a la mina, jo vaig deixar l'institut on treballava i vaig venir a treballar aquí i em vaig quedar a viure.
i m'he jubilat de professor aquí al barri de la Mina, i llavors és quan al Fòrum de les Cultures esborra tot el Camp de la Bota. Jo dic, no es pot esborrar d'una manera tan bèstia tota la història d'aquest barri i tot el patiment de la gent. I per tant m'he dedicat a recuperar la memòria històrica, tot i que jo no sóc historiador. I he escrit 4 llibres sobre aquesta història i, bueno, són força macos, penso. El problema principal del barri de la Mina és la pobresa i després la droga, però primer la pobresa. I és en aquest àmbit on vaig conèixer fa anys en Josep Maria Montferrer, en l'àmbit de la preocupació, l'anhel i la lluita per tenir un barri més just i on mica en mica s'anessin reduint les situacions de necessitat. Un barri on la lluita és per la llibertat i els drets,